Un altre llibre que us voldria recomanar és de la Lea Ypi, es diu Indignitat, està publicada per Angle Editorial i per Anagrama, i en aquest cas l'autora troba la fotografia de la seva àvia penjada a les xarxes socials per un desconegut. I després llegeix els comentaris que fan al respecte de la seva àvia i d'alguna manera sent que ha de reparar aquesta ofensa. I llavors demana permís i s'endinsa amb els arxius desclassificats dels serveis secrets albanesos que operaven durant la dictadura comunista. Per això, per una miqueta donar-li dignitat a la seva àvia. Llavors, endinsada en aquests arxius, descobreix que, entre altres coses, la seva àvia, que es diu Leman, o es deia Leman, era sospitosa de ser una espia estrangera grega. Llavors ella, llegint-ho, diu, grega? Però la meva àvia, grega? Llavors, parlant, explica que la seva àvia va néixer a Grècia, però que als 18 anys ja se'n va anar a Albània, que per tant posava en dubte que pogués ser sospitosa d'espia grega. Però el que sí que és veritat és que la família de l'àvia de la Ypi eren una família noble. El seu avi, concretament, havia estat paixà. Paixà que havia estat exiliat a Salònica i després va ser cridat una altra vegada pel sultà. Per tant, estem parlant de l'Imperi Otomà i d'aquell poti-poti de nacionalitats, albanesa, grega, macedònia. I és un període molt convuls que després va provocar la caiguda de l'Imperi Otomà. Estem parlant d'una societat molt complexa on hi havia diversitat de cultures, de religions, musulmans, jueus, cristians. De fet, un dels personatges que la Ypi novel·la és el metge de la família, que és jueu, i en algun moment donat, quan comença a haver-hi aquesta crispació política, els hi diu a la família: vosaltres ara mateix podeu triar què voleu ser. I ells mateixos es troben en un atzucac de dir: és que no sabem què som, si hem de tenir en compte aquests termes geopolítics. Sabem què som nosaltres, però no dintre d'això que ens imposen, no? I és en aquestes línies de fronteres, de despatxos, fetes per sobre d'una geografia, d'una població ja existent, el que també em porta a parlar-vos d'aquest llibre de la Kafka Kasabova, que es diu El Lago, publicat per l'editorial Armènia. És una editorial que a mi m'agrada molt, que té un català molt interessant. I en aquest cas, aquesta autora el que fa és parlar-nos dels llacs bessons d'Ohrid i de Prespa, que són uns llacs que es troben entre les muntanyes de l'oest de Macedònia i a l'est d'Albània, i que també és lloc de pas de lo que era l'estratègica via Egnatia romana, que conduïa des d'Iràquio a l'Adriàtic fins a Constantinoble al Bòsfor. Parla d'aquests llacs. Normalment els llacs acostumen a extingir-se als 100.000 anys aproximadament, perquè es van cobrint de sediments i acaben desapareixent. Aquests justament tenen aproximadament 3 milions d'anys. Podrien ser dels més antics del planeta. Aleshores parla d'aquesta àrea geogràfica trasbalsada per les línies, per les guerres, i parla d'aquest espai, d'aquests magnífics paisatges, dels rius, dels boscos, de les diferents civilitzacions, de les diferents costums dels ancestres, rius, llacs. Tornem un altre cop a tota aquella geografia que hi havia a sota d'unes línies noves, una geografia que ja existia molt abans de que algú es decidís a tirar fronteres per entremig. I res, això és tot. Espero que us agradin i que si en voleu més, aquí estem per recomanar-vos.